baixen els plens, no? D'anar jugant a la globa. I quan digui la colorina taronja, què farem? Quan us avisi el tirareu a terra, ja els matarem tots, no us matarà ni un de sis, d'acord? D'acord? Doncs va, estem preparats! I mentrestant ens podeu ajudar a cantar la cançó, que no té lletra, bueno, sí, dues, l'O. És l'O, l'O. Sí, esteu preparats? Doncs vinga, un salt de plens al mes de la Meridiana, això, i la Mare de Déu de Caral ho fa. Toma allà!